Aquest any ha estat flipant. M'he quedat sense pessebre. El bou i la mula tenen febre i a casa s'han quedat covant. Les coses han anat malament. M'ha desvetllat una trucada. Era el caganer amb la veu trencada que diu que té restrenyiment. I han picat a la porta d'entrada. Eren Josep i Maria, que s'han quedat sense establia perquè l'Ajuntament l'ha requalificada. I clar, han vingut tots dos sols. No ha vingut el nen Jesús, que s'ha anat a Jerusalem d'Erasmus a estudiar naps i cols. I els reis han fet a peu el viatge perquè han detingut els camells i tot carregat de cistells plens de regals i de formatge. És que la dona que renta no hi és, perquè clar, ha estrenat rentadora. I els àngels fa més d'una hora que s'han declarat en vaga tot el mes. I el pastor ha venut els moltons per arreplegar algun dineró, que diu que té 8 al sarró i que forirà uns mitjons. I per acabar, una multa de collons. I és que jo, amb el cotxe per Nadal, tinc per costum cantar Nadales com el fum-fum-fum, però clar, per la zona de baixes emissions. Per acabar, en fi, per aquest 2023, malgrat la pujada dels preus i l'escalfament global, la guerra, els polítics i algun carcamal, i que tot i la crisi no us falti de res. Poc.